Hòstia, m'ha prescut increïble un currículum, podia durar tant de temps un currículum com el meu. Estic moltes gràcies. Exagerat, de totes maneres. No. Bé, no sé, m'ha sentit una mica estrany, m'ha de dur, això passa bestiar, però bé, si m'ho sentiu bé estic més tranquil. Bé, hem de parlar de biblioteques i jornada d'estudi local. Bé, en primer lloc dono moltes gràcies a Salva Cultural per convidar-me. Evidentment això és un plaer i si ningú dona la possibilitat de parlar de biblioteques és un plaer, però jo hi ha un perill per t'escolta perquè probablement ho passarà molt malament durant una bona estona. Jo miraré que no sigui tan dolorós i farà una mica més entretengut, perquè parlar de biblioteques en principi no és precisament un tema que creï moltes passions ni tampoc que creï moltes emocions. Jo miraré que normal que sigui mínimament atractiu. És bona que intentaré, precisament perquè me'n va parlar Sebastià de treure aquest tema, intentaré fer una mica de recorregut històric, que també una mica de dies a mirar sobre detalls sobre la creació de biblioteques a Manacor i una mica l'evolució que han seguit fins al punt de trobar-nos en la biblioteca actual. Prèviament en això, volia només puntualitzar dues coses sobre el que són les biblioteques populars o les biblioteques públiques. És el concepte que normalment se maneja actualment. Hem de tenir en compte que el concepte de biblioteca és un concepte que ve molt enrere. A vegades associant la biblioteca a espais molt elitistes, on antigament les biblioteques sí que tenien aquest perfil. Les biblioteques públiques populars és un fenomen que se crea, bàsicament, o sigui com s'entén modernament, se creen en el segle XIX, se creen en l'espai anglosaxó. Anglaterra i Estats Units són els grans impulsors d'aquest tipus de biblioteques i ho fan una mica producte de les necessitats, la demanda social que hi havia en aquells moments de formació per part de la gent popular, que tenia necessitat de formació a dins d'una revolució industrial cada dia més avançada i desenvolupen un model de biblioteca pública dirigida a tothom, amb molt de recursos, intentant solventar aquest tipus de tema. Això té una evolució important en aquests països. A Espanya no arribarà fins bastant més tard, com sol passar sempre, que Espanya sempre s'arriba en retard. El fenomen de les biblioteques populars és un fenomen que ja se situa a principi del segle XX i se situa al segle XX al veure que biblioteques públiques a Espanya n'hi havia, perquè hi havia les biblioteques públiques provincials que se van crear a diferents llocs d'Espanya, sobretot però pensades per recollir els fons patrimonial producte de la desamortització, com sabeu, els convents són desamortitzats, hi ha una quantitat enorme de patrimoni bibliogràfic que acaba en mans de l'Estat i l'Estat no sap què ha de fer i diu, bé, muntarem biblioteques provincials i l'ordenem. Però aquestes biblioteques tampoc estaven orientades a la formació i l'ajuda a l'alfabetització de la població. Ho dic perquè, entrant en aquest tema, les biblioteques populars, els grans pioners de tot això en el segle XX seran els catalans. La Mancomunitat Catalana té un desenvolupament molt fort en aquest tema, en el principi, comença a crear biblioteques populars i a resultes d'això, que llavors també s'ha molt trencat el procés perquè la dictadura d'en Primo no continua evolucionant, però sí que hi ha una dada a destacar i és que a dins d'aquest context, allà on se crea, la Mancomunitat crea la Biblioteca de Catalunya i crea l'escola de bibliotecaris, és a dir, comença a dotar d'una entitat formativa important, apareixen les biblioteques de la Caixa. I això aquí nosaltres a Manacor ens afectarà de manera directa. Les biblioteques de la Caixa a Manacor apareixen l'any 1930. No és una biblioteca que sortís l'any 60 o 70, sinó que és de 1930. És una de les primeres biblioteques que es van formar aquí a Mallorca d'aquest tipus. I que d'aquí veure això en la Mancomunitat. Aleshores, el fundador de la Caixa, Francesc Morelles, que va crear les oficines de la Caixa, va començar a desplegar la Caixa a nivell territorial, va començar en 1904, però en 1922 decideix incorporar les biblioteques a les sucursals. I per què ho fa, aquest home, això? Ho fa perquè ell ha estat vinculat a la Mancomunitat, coneix els projectes de la Mancomunitat, les biblioteques populars, li agrada molt, i a partir d'aquí té la idea de implantar a través de les sucursals de la Caixa, implantar també aquestes biblioteques populars. És una dada interessant que va permetre que se creés una gran xarxa de biblioteques. Penseu que la Caixa va arribar a tenir 120 biblioteques entre Catalunya i Balears i aquesta dada és interessant perquè a 1923 obri la primera biblioteca de la Caixa a Catalunya
i a 1930 s'obri la de Manacor. Entre 1923 i 1936 se van obrir 43 biblioteques de la Caixa entre els dos territoris. Quan s'obri la de Manacor, l'any 1930, que se va coincidir la data també en la inauguració de la llum major, hi havia 15 biblioteques obertes de la Caixa. De les 120 que va arribar a crear, Manacor va ser la número 15. És a dir, quan se creia la biblioteca, era una xarxa incipient que acabava de començar, i això també crea una situació molt curiosa. Si vos he posat aquesta primera cronologia d'obertura de sucursals i biblioteques, quan se crea la de Manacor, Palma no està creada, l'estan formant, i hi ha una situació curiosa, i és perquè els primers contactes que té la biblioteca d'aquí, a través de la sucursal, és en la central de Barcelona. És a dir, no hi ha una interferència, no hi ha un mitjador que és la biblioteca de Palma, que normalment més en va se convertirà en la que durarà la relació amb Barcelona, sinó que la bibliotecari de Manacor té contacte directe i té correspondència directa amb Barcelona, són una de les primeres biblioteques que s'havia creat. I llavors és molt curiós aquesta relació, puc consultar les xarxes i la correspondència i sabeu perfectament com la biblioteca de Barcelona estava il·lusionada, la biblioteca de Manacor, i diu com ha de fer la feina, i explica qüestions tècniques, que és molt curiós pensar que en 1930 s'estava fent aquest tipus de feina. No us he comentat, però en aquesta època hi havia un sistema de classificació que ja eren internacionals, s'havia creat el sistema de classificació de Dewey, que és un sistema de classificació decimal universal, que diem, que això ho estaven implantant en els països anglosaxons. A Europa s'havia fet una adaptació a través de la CDU, i les biblioteques de la Caixa, a través de les escoles de bibliotecaris, incorporaven aquests sistemes tècnics que tenien aquesta vocació internacional. Tot això ho estava rebent la biblioteca de la Caixa de Manacor, i s'estava, per dir-ho de qualque manera, la biblioteca de la Caixa de 1930 era una biblioteca amb una vocació actualitzada i tècnicament impecable en aquell moment. La biblioteca de la Caixa de Manacor s'inaugura el 22 de juny, en el carrer de Més, l'edifici existeix, fer una petita modificació a la façana. Aquest és l'edifici que va acollir l'oficina bancària, i una part d'aquesta oficina se va destinar a la biblioteca i també una altra a l'Institut de Sabana, que formava part de l'obra social de la Caixa. S'inaugura l'oficina el dia 29 de juny i és de suposar que l'espai que tenia la biblioteca no era gaire gran. De totes maneres, també m'ho he preparat, sí, aquí hi ha una relació de les bibliotecàries. Jo vull fer un esment especial a Antoni Vidal Joan, que és la primera bibliotecària que va tenir Manacor. És una persona que, no sé, l'he trobat en els arxius, no tenia tampoc un coneixement, però per és important perquè aquesta dona és la primera que treballa en material bibliotecari directe aplicat a la nostra població. Aquesta és la cronologia de les diferents bibliotecaris i bibliotecaris que hi ha hagut. Nabel Martorell és la darrera que fa amb nosaltres. Llavors, la biblioteca ja he distingit una sèrie d'etapes perquè crec que vos situeu entre 1930 i 1940 és aquesta etapa inicial de formació i miraré de fer-hi perquè si no sé que no m'ho donarà temps d'explicar-vos el que vull contar. En aquesta primera etapa ja vos dic que és un espai relativament petit, probablement devia estar al voltant de 40 metres, no tenim dades concretes, però sí que tenim un inventari de 1930 des de l'inauguració, que fa una relació de totes les coses, les taules, les cadires, el flexo i les gomes de borrar, tot detallat, amb una precisió. I m'ho diu que hi ha 5 taules i 20 cadires. Estem parlant d'un espai que rebia 20 lectors, per tant, jo t'ho puc que estava al voltant d'uns 40 metres quadrats en aquesta oficina que vos he dit del carrer de Manacor. En quant a la formació, ja us he comentat que aquesta relació de correspondència era bastant estreta. Allà on veig Josefina Coll, que era la coordinadora de la bibliotecària de Barcelona, li explicava a Antònia Vidal com havia de fer la feina, que ara i tal. I també a la bibliotecària de Mallorca, que en aquell moment hi havia 5, l'any 1931, els conviden en el gener a fer un curs de formació, i s'embarquen tots els 5, se'n van a Barcelona totes a aprendre a fer de bibliotecària. I és una cosa que m'ha sorprès molt, aquesta voluntat tècnica i ferma de formar el personal, perquè les biblioteques de la Caixa tenien titulades bibliotecàries de l'escola i tenien les que eren encarregades de biblioteca que no tenien una formació tan tècnica, però sí que se'n cuidaven també d'aspectes formatius. També la biblioteca va rebre unes directrius de funcionament i de normes a seguir, sobre el comportament dels lectors, etc. Una cosa bastant ben organitzada, i aquí surten les primeres estadístiques, que ja ho he dit, si ho heu fixat,
He tingut problemes per trobar estadístiques d'aquests primers anys, però es temps de la guerra sí que hi ha estadístiques sobre llibres consultats, que també és una estadística que no ens dona massa, una informació molt clara, que més o manco, però molt situa que al voltant de 12.000, 13.000 llibres consultats, estem parlant d'aquesta quantitat aproximada de lectors o un poquet menys, i per tant són xifres bastant acceptables tenint en compte els anys que molt bon i l'espai disponible. És anterior, que has dit la relació de bibliotecari, no pot passar un moment. Sí. Moltes anomenades, però bé, en el dia de Nadal està molt poc temps. La bibliotecària que tindrà més presència de la Caixa serà la Catalina Vidal, que estarà fins a l'any 76. Supos que hi ha gent aquí que recorda aquesta senyora. Llavors va estar a Nadal-Tuler, Pere vius un parell d'anys i Nadal-Tuler. Llavors una cosa que no volia comentar, és que també, però es volen parlar més en banda de totes maneres, és que llavors en el 33 se traslladen, se fusiona la caixa amb la caixa d'estalvis amb Montepío, que és una caixa local. Aquí hem parlat de la inauguració, però és que d'un parell d'anys d'aquesta sala se trasllada, l'oficina se trasllada a l'Estrella de l'Estrella. Ja ho recordàvem tots que hi havia la caixa. Això és un fenomen que se dona a l'any 33. I segons he pogut consultar les estadístiques i les dades que manejaven les biblioteques, m'aixeren que el trasllat de la biblioteca va ser en el 35. És a dir, en el 35 és quan se trasllada a l'altra biblioteca, perquè jo crec que no augmenta gaire d'espai, les diferències d'espai, pot ser una mica, estigui un poc millor, però no gaire més. Seguint amb aquest tema de la guerra, hi ha una dada curiosa que ja us ho podeu imaginar, el tema de la censura, que evidentment se va produir. Aquí hi ha una carta que se vol com perfectament està firmada per la Biblioteca de Palma, que li reclamen de Madrid que enviï llibres censurats, és a dir, que no llegir, i també que determinats llibres no les mostri més que són aquí. És a dir, una llista de llibres per enviar a Palma i eliminar, i altres llibres que per guardar perquè són, diguem, de lectura poc recomanable. Aquí no sabeu gaire, però no li podria treure més utilitat. Això és una llista de títols a eliminar. Per exemple, La vida sexual contemporània o la història nacional de Catalunya. Més o menys ho vam molt bé. És molt curiós, us podria treure una altra llista, vull dir, el tema dona per bastant de joc, però no m'hi vull entretenir perquè si no, no sortirem del 36 i mos convenen poc més o menys. De totes maneres, en el 37 també hi ha, a part d'aquestes llistes que li arriben a la bibliotecària que ha d'enviar llibres i altres les ha d'enviar, la Comissió Depuradora de Biblioteques li envia, li reclama el registre sencer de llibres. És a dir, li demana que li faci una còpia manual de tots els llibres que té, de tot el registre, i que l'enviï a Madrid perquè allà li diran quins són els títols que ha d'eliminar. I la biblioteca està desesperada perquè copiar el registre i la pressionen, i hi havia cartes i cartes, veurem si no veia el registre. Hi havia l'excusa dient, ves que no tens temps, i la central de Barcelona li acaba dient, mira, ara ja has aconseguit enviar-lo, que va tardar mig any en enviar-lo, li diu, ara podis anar a la Son Cervera a ajudar-lo, perquè aquesta sí que no l'envia de cap manera. Llavors, dius, això dona una cosa que era més efectiva i va aconseguir copiar el registre. Una altra etapa seria després de la guerra. Aquí hi ha xifres ja més concretes, he pogut recuperar xifres bastant més concretes. Els fons no us ho he dit, però la Biblioteca de la Caixa se va obrir en 1.150 volums. 1.150. En 1942 s'enregistrava 1.783, i mireu que l'increment, si ho veus a baix, era molt petit. 18 llibres un any, 32 llibres un any, l'increment de llibres. Per tant, hem de pensar en un increment molt petit. La biblioteca se concebia com un espai de relació, d'anar gent a la biblioteca per consultar llibres, però no tant com un plantejament d'incrementar d'una manera contundent l'espai. De totes maneres, les xifres d'usuaris són sorprenents, que 12.000 usuaris en el 42, pot ser que jo aquesta xifra vaig trobar exagerada, però allò vaig poder comprovar que no. Hi ha una baixada dels anys 42 en el 45, però també coincideix en els 3 anys que està la segona bibliotecària. Antònia Vidal ho deixa en el 42, i hi ha una altra bibliotecària, i probablement això també influeix, com també influeix que en aquests anys
la situació de la postguerra havia desplaçat gent a fora, gent que estava en temes de servei militar, etc., i no era tan fàcil acudir, no hi havia tanta població. Però són dades curioses. Aquí hi ha una altra... Aquesta és l'evolució fins al 57 que heu d'aconseguir. I si hi ha una baixada als anys 40, però se recupera. És a dir, que els 14.000 usuaris del principi no eren casuals. Estem parlant d'una quantitat, del meu punt de vista, extraordinari de gent que anava a la biblioteca, perquè 16.000 usuaris o 17.000 usuaris l'any 1957 és moltíssima de gent per un espai de 40 o 50 metres. Ara bé, una qüestió a tenir en compte en relació a la biblioteca de la Caixa. La biblioteca de la Caixa tenia el mateix horari que la biblioteca de les oficines, que les oficines del banc. I per tant obria 6 hores diaris, obria 2 hores de matí, 4 hores de llarg vespre, de dilluns a dissabte, i en principi obria el diumenge del matí, perquè segur que l'oficina obria el diumenge del matí, supos que perquè vol dir que si entendràs, perquè no tenien temps feina 6 dies a la setmana. Per tant, també estem parlant d'un horari molt ample, i això també ajudaria a explicar aquesta afluència d'usuaris. De totes maneres, en el 53 se canvia l'horari, la biblioteca aguanta aquest horari com a l'oficina fins al 53, i llavors passa a tenir horari exclusivament de llarg vespre, de 4 hores, que, si ho fixeu, mantén els usuaris. És a dir, tenim una situació, des del meu punt de vista, que és una biblioteca que està funcionant molt bé. De fet, en el 57, 58, en aquests anys comença a haver-hi bastantes pressions perquè s'amplia la biblioteca, i en el final, a 1960, se fa una reforma en el carrer de l'Estrella, que la fa aquí una planta, una reforma de la biblioteca de l'any 1960 d'Antoni Riera Jaume. No sé si ho veus, sabeu molt malament, però hi ha unes línies grogues que són les mitjanades que se tomen. L'espai de la biblioteca probablement era aquesta part d'aquí, i el 1960 s'amplia i se passa a un espai de 70 metres quadrats. Això, els espais que nosaltres tenim en ment de la biblioteca de la Caixa que hi havia allà. Supos que si hi ha gent que se'n recorda davant dels 60 era més petita. Aquesta era la planta, se fan uns banys i s'amplia la biblioteca. Ara bé, què passa? Que jo no he tingut temps d'aconseguir la informació estadística de tots els anys per veure el funcionament de la biblioteca que hem de tenir el registre de cada any. Sí que he aconseguit dades de 1977, això és imatge que vos la reconeixeu. Del 77 sí que he aconseguit dades d'usuaris i de fons i tal. I en el 77 m'adona que la biblioteca de la Caixa, i també havia baixat bastant a altres llocs, té un volum de llibres de 4.400 volums, és a dir, no ha crescut molt, parlant de 47 anys de creixement, i en el ritme que anava, en el principi creixia molt poc, llavors probablement se posen uns índexs de creixements anuals en el voltant de 100 volums, continua sent poc, però el que sí que se nota en el 77 és una baixada d'usuaris espectacular, perquè m'adona xifres que no arriben a 5.000 usuaris. De 17.000 han passat a 5.000. Què ha passat aquí? Això és un tema a analitzar. La biblioteca ha perdut usuaris i probablement ha perdut usuaris perquè en l'horari de llarg vespre, el que també ha canviat en els anys 60 i 70 és un canvi d'ús de la biblioteca. I el que se comenta molt és que hi ha hagut un desplaçament cap a un tipus d'ús de la biblioteca molt lligada a tasques escolars, amb una població molt infantil, hi ha una pèrdua d'usuaris adults que antigament era. Per cert, ara parlant de la biblioteca de la postguerra, llavors se m'ha oblidat, però crec que val la pena que vos ho llegeixi, un informe que fa la bibliotecària l'any 44, perquè vegeu la diferència que el concepte que nosaltres tenim de biblioteca dels anys 70 en aquest espai que vos mostrava, no? El que és una descripció de la bibliotecària de 1944. Vos ho llegeixi com va fer l'informe ella, perquè crec que descriu bastant bé l'ambient que hi havia en aquell moment. Diu la bibliotecària en mayoría de Navarra. Al principio solo pude observar un abigarrado público. Era para mí como si dijéramos una masa informe. Me propuse conocer y clasificar sus elementos, y he aquí cómo los tengo hechos. Niños y estos, a la vez en dos grupos. Los del primero leen solamente cuentos, hojean las revistas que tenemos encuadernadas, buscan en ellas las estampas y sus pequeñas historietas. En los del segundo grupo incluyo los que se encuentran en este oscilante periodo de los 10 a los 14 años. Se observa en ellos la tendencia a los libros de aventuras, al principio infantiles, pero para luego seguir en el mismo género de lectura para adultos. Sigue luego lo que podemos llamar
el público juvenil o estudiantil. Lo componen los estudiantes de bachillerato de ambos sexos. Estos o bien en exclusivo Juan estudio o leen novelas de aventuras ellos. Ellas son novelas rosa las que invariablemente leen. Alguna biografía y sobre todo revistas, ya de labores, modas o actualidades. El elemento masculino está integrado en su mayor parte por militares y como la milicia abarca a todos, también sus preferencias son heterogéneas. Entre ellos, en conjunto paisanos y militares, observo otra clase de afición, sus gustos tienden a elevarse más. Los libros de filosofía son única y frecuentemente consultados por ellos, así como también las ciencias sociales y, en la literatura propiamente dicha, refieren los autores clàssicos. Però el públic en general, i aquí és tema que defineix molt bé la biblioteca de la Caixa, i el seu èxit, que demostra per què la gent acudia tant. Diu, pero el público en general tiene un gusto común del que no difiere ni edades ni sexos. Son las revistas. Esperan todos siempre la llegada de las últimas con verdadera ansia y resulta chocante ver a un soldado observando las novedades de señora y a una muchacha mirando por interés la instantánea de un gol. O sigui, la Caixa rebia moltes revistes, de fet, en el 77 en rebia 25 títols de revistes, 25 títols, clar. Sempre va ser unes escoles que va tenir més cura, i jo m'imagino que el que feia la gent, a part dels llibres, com veus, havien incrementat poc, però les revistes d'inial, la gent acudia sobretot per mirar revistes, i ho reflecteix molt bé en aquest escrit. Una altra qüestió que mostrava de la diapositiva és que també la Caixa va promoure fer activitats de dia del llibre, les festes que feia consistien inicialment en fer, a la biblioteca feien una rotació dels usuaris més bons i els feien un reial. Del dia de llibres, la Caixa feia un reial amb els lectors més assidus que consistia en una llibreta de banc de 10 pessetes. Llavors també no hi temps aprofitava per fer clients. Bé, com us deia, el fons bibliogràfic mireu l'evolució, del 30 al 76 és molt petita, llavors se dispara. L'etapa final de la biblioteca, jo faré més via perquè si no no tenim de parlar res més. La biblioteca de la Caixa tornaria per fer un estudi a fons. Ja vol dir que en 1977 el préstec, per exemple, el tema del préstec de llibres és un tema que no se va introduir a les biblioteques de la Caixa fins pràcticament als anys 70. Les biblioteques populars eren molt reàcies a fer préstec, no aquestes d'aquí, sinó per tot. Vull dir, hi havia aquesta tradició de pensar que la biblioteca era un element conservacionista de la informació i per tant els préstecs sempre suposaven un perill. No hi havia una mentalitat de prestar, més aviat se prestaven bastantes reticències. I aleshores els préstecs és una cosa que comença en els anys 70 i els primers préstecs del 77 la Biblioteca de la Caixa va prestar 294 exemplars en un any. I són xifres petites. Bé, en els anys 70 se veia que les biblioteques necessitaven és a dir, que va entrar en crisi la Biblioteca de la Caixa i arriba la democràcia, s'ha de fer un impuls a les biblioteques, les biblioteques de la Caixa la central decideix fer un pla de reforma, en el 79 aprova un pla de reforma de biblioteques, tenia moltes biblioteques, i entre aquests primers anys dels anys 80 reforma i amplia 20 biblioteques. Però jo crec que dins el camp de la mentalitat de la Caixa va veure que 720 biblioteques que tenia entrar a fons en una reforma ben feta era una inversió descomunal, i per una altra banda la situació havia canviat. A 1993 la Generalitat aprova una llei de biblioteques catalana, no era la primera, que definia d'una forma contundent el municipi com el gran responsable del sistema bibliotecari i la Caixa vol que el seu projecte de biblioteques populars el que ha de fer és transferir-ho en els ajuntaments perquè són els que realment se'n cuidaran de dur endavant això. I Catalunya va fer aquest procés, aquí a Mallorca va fer exactament el mateix i en 1995 la biblioteca de la Caixa passava a mans de l'Ajuntament, que llavors parlarem després per comentar com va sortir. Com va de temps? Doncs ara parlarem de la biblioteca municipal, que aquí tenim nosaltres un dels bibliotecaris que hi va estar. Bon dia. La biblioteca municipal també és un tema que ja no us he parlat de la biblioteca de Terra Margura. La biblioteca de 1986, la biblioteca de la Caixa se trasllada a Margura, té una situació bastant més bona, però llavors en el 95 ja us hem descomptat. La biblioteca municipal de Manacor és una creació de 1971, en principi, s'inaugura en el maig de 1971
en el context de fires i festes, ja, no? Que sempre les fires i festes conviden a inaugurar moltes coses, però l'endemà de l'inauguració no va funcionar perquè estava desorganitzada. És molt típic del nostre ajuntament, per desgràcia, i fer aquestes coses. La biblioteca, en els anys 70, jo entenc que forma part, això és una cosa que dic jo, però jo m'imagino que vosaltres també que convido els que som més que jo, perquè el temps per jo en aquest temps tenia, no sé si tenia 80 anys, no tinc una memòria directa, però crec que a principis dels anys 70 a Manacor se va donar com un cert renaixement cultural, un moviment cultural com bastant contundent, sobretot en temes plàstics, retratge, temes plàstics i literaris, una recuperació de l'escultura i de la llengua, l'escola de mallorquí. Estem parlant d'un moment en què l'Ajuntament estava al final del franquisme, però tenia una sensibilitat amb aquesta temàtica bastant clara. I dins d'aquest context, dos regidors, Llorenç Comanies i Maria Fuster, el 1971 proposen amb una certa contundència crear una biblioteca. La biblioteca de la Caixa existia, ja us he comentat que hi havia hagut una baixada en els usuaris, i això suposa també que devia convidar a plantejar la possibilitat de fer una biblioteca municipal, perquè hi havia hagut una baixada notable, i plantejar la possibilitat de fer una biblioteca. També era veure que en el 71 el Col·legi Ramon Llull havia tancat i s'havia anat i per tant hi havia els fons municipals, ja ho sap més que jo perquè era. Els fons del col·legi, de la biblioteca de l'escola, era municipal i per tant hi havia la idea que a partir d'aquest nucli dels fons d'allà se pogués fer una biblioteca. Bé, això és el que estava comentant ara, el context cultural i l'iniciativa política. De totes maneres, repassant la documentació, no sé si hi ha una sobrecalcada sobre això, jo he trobat unes cartes i he trobat correspondències del 71 en què l'Ajuntament, amb molt bon seny, entre regidors que us he comentat, se posen en contacte amb Madrid i li envien una petició, no tens la petició, però sí que tens la resposta, de veure com ho poden fer perquè Madrid els ajudi a muntar una biblioteca a Manacor. I s'adrecen al Servicio Nacional de Lectura. El Servicio Nacional de Lectura era un organisme que se va crear l'any 52, el temps del franquisme, amb la intenció de desenvolupar biblioteques municipals i biblioteques locals. Aquest era un objectiu clar del Servicio Nacional de Lectura. Evidentment, dins una concepció franquista inicialment, que era una concepció poc pensada per biblioteques populars, més aviat tenia una concepció bastant elitista de la biblioteca, però el Servicio Nacional de Lectura, com va anar evolucionant, i a partir dels tècnics que van anar fent feina, hi havia un, en García Jarque, que va ser responsable, i va estar a biblioteques estrangers i havia viatjat pel món, i ens vam donar compte que realment el que interessava era muntar biblioteques en els pobles que volien fer. Llavors, vos conto això perquè és molt curiós. Li demanen aquesta ajuda i la resposta que fa García Jarque, que és el responsable del Servicio Nacional de Lectura, és que li contesta a l'Ajuntament de Manacor que hi ha problema. De fet, fa un comentari que ell ja havia estat aquí. No cal que suposo que devia conèixer qualcú i havia estat aquí. La qüestió és que li contesta que hi ha dues possibilitats. Una és que l'Ajuntament li doni un solar, li ofereixi un solar a la Direcció General d'Arxius i Biblioteques, i els dos tindran inconvenient en fer un edifici Casa de Cultura, que vol dir tenim a Pals, Casa de Cultura que tenim així a biblioteca, però la Casa de Cultura se muntaria a un solar si el solar tenia les condicions necessàries. I si feien això, muntarien un edifici i el moblarien i posarien tots els equipaments i l'Ajuntament l'únic que hauria de fer era posar personal i fer el manteniment de les instal·lacions. Això és l'opció A. Llavors hi ha una opció B, que és que si no podeu fer això, doncs el solar, que a més ja havien xerrat del solar, perquè la carta diu aquest solar que ja m'ho vareu mostrar, i per tant hi havia hagut contactes. L'altra opció era, si no podeu fer això, muntar una biblioteca i nosaltres us donarem com a mínim 2.000 volums. Diu així de clar. Muntar una biblioteca que diu, segons les normes que nosaltres manejam en el Ministeri, aquesta biblioteca ha de ser mínimament de 200 metres quadrats. Això és la resposta que jo li dono. Llavors, clar, jo m'imagino que l'Ajuntament ja tenia la consistòria, tenia una mica de debat sobre el tema, però en el final això no va ser així. L'Ajuntament va obrir la biblioteca en el claustre amb un espai de 40 i pico de metres quadrats o 50, no sé si arribaven, i no va tenir res d'aquestes ajudes. Però és curiós perquè en el 71 el tema del solar i la possible construcció d'un edifici estava comentat. I vols dir una cosa, el Centre Nacional de Lectura, el Servei Nacional de Lectura, muntava moltes biblioteques i va muntar cases de cultura a espais més petits i amb menys població que Manacor. Jo crec que anava en sèrio.
El tema dels fons de la biblioteca neix en 1465 obres, en 1988 encara va tenir prop de 4.000. Els fons bibliogràfics en el principi, els primers anys de la biblioteca municipal, rep una ajuda important, que és un fons de Miquel Àngel Riera, que aquí això s'ha de comentar, amb molta por seu. Miquel Àngel Riera en 1973 va fer una donació important de fons a la biblioteca, però pot que s'havia oberta. En Miquel Àngel Riera havia guanyat un premi de poesia i va destinar els doblers del premi a comprar llibres per donar a la biblioteca, i se va fer una donació, que l'Ajuntament va rebre de forma oficial, de 264 volums a la biblioteca. També va rebre d'altres, hi havia com una sensació que s'havia d'impulsar la biblioteca en aquests primers anys, per tot el material. Què va passar? Que la biblioteca va quedar completament saturada en molt poc temps, perquè no hi havia espai. Toni Francisco Pasqual va fer una donació de 100 volums l'any 79 i hi ha hagut d'altres. El tema dels volums no era un problema, no era el principal problema. El principal problema va ser essencialment l'espai. Però també va ser que, vos he comentat que hi va haver aquests contactes en el Ministeri i també hi va haver contactes a la biblioteca de la Caixa. Se va consultar amb molt bon criteri de part de regidors, van consultar a la biblioteca central de la Caixa i els donassin assessorament tècnic. I la Caixa va contestar amb una explicació ben dotada, amb fitxetes, dient doble aquest sistema de classificació decimal universal, tot molt ben explicat, i també li demanaven com ho havien de fer per contractar qualcú. I la Caixa li va contestar, li va enviar les proves que feia a la gent per contractar personal per la biblioteca i finalment l'Ajuntament va fer un contracte, una prestació de serveis, que no és un contracte laboral, va fer una prestació de serveis per 2 hores per guardar la biblioteca de cada vespre. Ho va treure a l'oferta pública i ho va guanyar Antoni Fons, que Antoni Fons va ser la bibliotecària que hi va haver al principi. Era una funcionària. Era funcionària de matí. Com Antònia Pola, de Pola. De Pola, exacte. Però clar, el tema és que, us he explicat tot això, i Antònia Fons va fer una feina d'organització molt meticulosa i molt assenyada, però no va seguir els criteris internacionals. I se va jubilar. Ella mateixa ho comenta, diu un informe que fa l'any 72, quan havien d'obrir, perquè de fet no havien obert tot d'una, perquè no estava organitzat, llavors ella va fer això, diu, hasta primeros del año en curso, la que suscribe se dedicó a la ordenación y colocación de libros, según su criterio y mejor forma de localización de los textos, procurando agruparlos por materias. Una vez terminado lo anterior, se procedió a relacionar en el libro de registro todos y cada uno de los volúmenes expresando título, autor, editorial o casa suministradora y año de edición, anotando en el mismo número de registro la letra de la estantería y el número del stand, datos de facilitación a la localización y control de los 1.465 volúmenes de que consta y de los cuales 645 proceden del Colegio Ramon Llull. Però bé, vull dir que ens trobàvem en una situació en què tenim un espai inadequat, amb un sistema de classificació molt ben intencionat però no internacional, i la biblioteca parteix així. Llavors això ja va anar tenint els seus problemes, sobretot d'espai, també 2 hores d'obertura en el públic, i evidentment la biblioteca de Manacor, si havia de ser un complement que millorarà l'oferta de la Caixa, va néixer sent una oferta inferior en el que feia la Caixa per metres, per qüestions tècniques, i al final el tema llavors el 1978 enviar el va agafar, si no ho recordo, ho dic malament, el 1978, havia ser aquesta data, però he deduït de les estadístiques, compaginaves en la feina de director de l'escola de Mallorquí, llavors hi ha aquest tema de la compaginació, una dedicació parcial, etc. El que vull dir és que el 1970 el món bibliotecari, a Europa, el món bibliotecari començava a tenir ja un perfil que difícilment podíem anar amb espais com aquests i dedicacions parcials. Era qüestió d'investir. De fet, si vos he contat això del Centre Nacional de Servei Nacional d'Autures, perquè la proposta que fa és una proposta seriosa de muntar una biblioteca. En els anys 70, en Manacor, aquest tren no el va agafar. Si vos quedans molt bé, si vol dir qualque cosa... Però bé, no sé si amb això, suposo que tot això ho sabeu molts, però és qüestió de posar una sèrie de detalls que potser ens ajuden a... El 1979 la Biblioteca de Manacor tenia 1.880 usuaris en un any i va fer 90 préstecs, és a dir, a 1979. I són xifres per davall de la Caixa i xifres que demostraven que el servei no acabava una mica.
Llavors també enviàvem el 88 ho va deixar, si no recordo malament, hi va haver un parell d'anys una mica irregulars i el 1990 se va tancar definitivament. Aquesta és el repàs que he fet de les dues biblioteques que hi ha hagut a Manacor prèviament de l'equip animal. Com veus, jo des del meu punt de vista, fent una recapitulació vol dir deixar clar que crec que la biblioteca de la Caixa va ser una eina molt interessant i que va arribar prest i va fer un paper molt important previ a la guerra, estendre la política i després, que va entrar en crisi als anys 70, que als anys 70 l'Ajuntament va intentar col·laborar amb una aportació que no va sortir de la millor que havia pogut sortir perquè no va acabar d'invertir el que havia d'invertir, cosa que suposo dins el context del moment també devia ser perfectament comprensible, però aquesta va ser la situació. I en els anys 80 la biblioteca de la Caixa s'havia traslladat a l'Estret Amargura, havia començat una altra dinàmica, però quan ja començava a rentar una mica més perquè estava més modernitzada, havia introduït sistemes de mecanització, havia introduït microfitxes, la Caixa talla i decideix no continuar amb el projecte bibliotecari. I a partir d'aquí arriba la necessitat que la biblioteca de la Caixa és cedida a l'Ajuntament, la biblioteca de Manacor està en una situació molt precària i entra un nou context que és, jo evidentment a l'Eix de Sebastià ja m'incorporo a fer feina i me trobo amb aquest panorama, un panorama que era bastant complicat perquè la situació estava bastant malament, era qüestió d'investir i el més clar era signar aquest conveni amb la Caixa de Cessió, que suposava aproximadament uns 11.000 volums, 13.000 registrats, però en realitat amb els purgos i tal estaven al voltant d'11.000 volums, els fons municipals ja estaven al voltant de 3.000, i llavors el conveni en el Consell, que el Consell havia creat una xarxa de biblioteques ja a partir dels anys 80 i estava escampant més o menys que no fossin biblioteques del Consell. El Consell el que feia era una xarxa de biblioteques municipals que interconnectava i treballava com per donar-li suport. Llavors estava clar que se tractava d'incorporar-se a la xarxa de biblioteques del Consell, mal dita del Consell perquè s'hauria de dir xarxa de biblioteques municipals i prou, però coordinada pel Consell. A través d'aquest conveni que se va signar, evidentment la biblioteca havia de tenir un requeriment tècnic, no els fixaven de forma molt exigent perquè no hi havia uns paràmetres a seguir en aquells moments. Se va decidir que la biblioteca s'ubicaria allà on està ara, en un local d'aproximadament de 200 metres quadrats, que havia de ser en aquells moments el lloc on s'havia de fer la sala de plens, estava mig amb obres, però clar, la necessitat urgent de trobar una solució no va quedar més remei que canviar d'orientació i posar-hi la biblioteca. Jo com a tècnic veig que 200 metres quadrats era un altre suïcidi. Obrirem en 200 metres quadrats i ho hem de tenir problemes, però la situació no donava per més i tenia un avantatge. I és que pensava, són 200 metres, però en els claustres n'hi ha bastant més de metres. Per tant, anem a fer la feina de formigueta i començarem i potser a poc a poc anirem trobant solucions. I és una mica el que hem fet. La història no té més història que aquesta, hem anat creixent. Jo m'intentaria que a Manacor les coses se planificassin bé i un dia es faig una biblioteca i faig quant de metres? 1.500, 1.500, no? Però no, moltes vegades fem les coses així, passeta. Això té un avantatge, i és que probablement van veient una mica com van les coses i quines necessitats reals tens, però també té un desavantatge molt gran si és que allà hi ha els problemes de forma indefinida. El conveni en el Consell va suposar un augment molt important de les qüestions tècniques, l'automatització dels sistemes, que no va ser tot d'una, a poc, perquè no va ser quan vam entrar allà en el 95, anàvem amb fitxetes de cartó, però hem anat automatitzant, hem entrat dins. Això ens ha permès modernitzar sistemes i formar part, això és la pàgina de la xarxa de lleis del Consell, forma part del CABIB, que és l'Hospital de Bibliogràfic de les Illes Balears, que és un projecte que junta totes les biblioteques i avui en dia està tot informatitzat i ens permet tenir informació. I hem fet un vot de modernitat inqüestionable, també hem aprofitat els ajuts econòmics que hi ha hagut tots aquests anys per millorar temes d'infraestructura, que han estat no gaire grossos, però bé, sempre han ajudat a millorar l'equipament. El que vam fer va ser desplegar les biblioteques, primer la biblioteca de Manacor, que ja us he contat que la van fer tot d'una vegada obrim un horari de 10:30 a 4:30 a 8, hem anat ampliant aquest horari, els dissabtes també obríem. Els primers anys, 1997, per la biblioteca, perquè vegeu els contrats d'estadístiques, si m'estàvem parlant de 1.800 usuaris, de 2.000 usuaris, de 3.000 usuaris, a 1997, quan ja feia 2 anys que funcionàvem, vam fer 28.000 visites a la biblioteca en un any. Havíem fet un vot, i això que només teníem 200 metres.
El tema de l'espai, les primeres setmanes que vam obrir la biblioteca se va desbordar de tal manera que hi havia una gentada en les quals no podia entrar. Perquè, evidentment, s'havia creat molta expectativa i, llavors, què va fer? Se va adaptar la quantitat de gent a les possibilitats de l'espai, va haver tot un replantejament. Fruit d'aquesta necessitat d'ampliació, evidentment, això ja va ser una cosa que se va tenir molt clar que s'havien d'ampliar i en el 2003 se va ampliar a la sala de dalt, quan se van desplaçar les oficines allà on estan ara, se crea una nova sala d'adults de 140 metres i en el 2006 se crea la sala infantil en 100 metres més. En total, la Biblioteca de Manacor ha arribat a tenir 450 metres útils disponibles pels usuaris. 450 metres per una població com Manacor ja veurem que no basta. Ara darrerament inclús hem ampliat la biblioteca infantil, perquè nosaltres aprofitant tot, hi havia un hall i també l'hem ocupat. Si ens deixen, se despista qualcú i ocupant els metres quadrats, ja ens coneixen, quan volen venir i diuen ara que vam muntar alguna cosa i l'altre dia van muntar una biblioteca en el hall. Però bé, és una qüestió de... perquè tenim gent que, clar, necessita espai. Bé, el tema no entraré tampoc en temes d'estadístiques, ja vos he comentat aquestes. Ara les estadístiques les veurem les d'enguany, d'altres anys no les mirarem. El 1996, un any després d'obrir la biblioteca de Manacor, obrim la biblioteca d'esport. I el desplegament que fem bibliotecari, en els claustres estàvem i no se podia créixer, llavors el que vam plantejar va ser anem a créixer a fer extensió bibliotecària, anem a crear biblioteques allà on hi ha població. Vam crear la biblioteca d'esport, en 1996, amb una biblioteca de 130 metres quadrats. Vam aprofitar el lot inicial del Consell, que ens donava 1.500 volums, i se va muntar una biblioteca d'esport i no hi havia mai cap de biblioteca pública. En 1997 la biblioteca d'esport va tenir més de 5.000 usuaris i va fer 1.325 préstecs. Llavors, l'any 98, 2 anys després, obrim la biblioteca, això és així com està la biblioteca d'esport, que he fet una intervenció fa poc que he millorat els mobles, perquè els mobles que posàvem inicialment van ser els mobles de la donació de la caixa, ho aprofitàvem tot, quan no teníem llei de dopes, van agafar els mobles de la caixa i els posàvem en l'esport. Però ara, darrerament, els hem llevat i hem posat mobiliari nou. I l'altra biblioteca que vam crear el 98 va ser la de Sant Macià, que vam adaptar una sala de 70 metres per crear l'espai de Sant Macià. Bé, això és el desplegament bibliotecari. A nivell d'estadístiques, dades, aquestes són dades d'usuaris del 2018. Ara ens movem amb un total de 61.000 usuaris a les 3 biblioteques. En una cosa estem al voltant de 50.000, d'això depèn, oscil·la un poc cada any, però més o menys aquestes són les dades d'usuaris. Aquí sabeu, el paper dels adults és important. Adults ho considerem a partir de 9 anys, són joves, molts d'aquests adults són joves, el concepte més, però tècnicament ho hem de fer així perquè l'analogia del Consell. Aquestes gràfics se veuen més clar els usuaris quan es reparteixen. Després que té la biblioteca de Manacor en relació a l'altra, evidentment Sant Macià, que Sant Macià té una població real, una població de poble i dispersa de voltant de 7 o 800 d'habitants, és a dir. I aquí tenim una evolució dels usuaris d'aquests darrers anys, des del 2003 fins al 2018, i fixeu-vos les puntes, són ben clares, en el 2003 i el 2004 hi ha una pujada, del 2006 al 2007 hi ha una altra pujada, ampliant la biblioteca i augmenta la gent, o sigui, no importa molt ràpid en les banyes, més espai, menys gent, no té més. I a més que és quasi proporcional a l'espai que incorporem, o sigui, si incorporen 100 metres més, tens un tant per cent més d'usuaris. Aquesta és l'evolució. A quant de préstec, si vos he comentat que els préstecs no eren els forts de les biblioteques de Manacor, històricament, nosaltres no tenim un préstec tampoc excepcional comparat amb altres biblioteques, però també tenim una xifra bastant acceptable, normalment uns 23.000 préstecs anuals, han baixat una mica aquests darrers anys, i han baixat per un motiu, i és perquè ha baixat el préstec audiovisual. El préstec audiovisual ha baixat no a Manacor, per tot. Un temps prestava molt de CDs i tot això, i va ser un boom, i ara, evidentment, el canvi tecnològic, ara ja el préstec ha baixat. El préstec de material bibliogràfic se manté estable i inclús puja una mica. També feim préstec interbibliotecari. La nostra biblioteca té bastant de fons. Pensava que la biblioteca de Manacor té un fons en aquell moment que no l'he comentat, de 45.000 volums aproximadament, o poc més.
ja són entitats que ens permeten moltes vegades que tenim una oferta de fons bibliogràfic que fa que d'altres biblioteques que no el tenen tant ens demanen que els cedien llibres i tenim un sistema de préstec interbibliotecari bastant àgil, que a més és gratuït per l'usuari, cosa que tampoc no sol ser molt habitual, ho tenim totes de Mallorca, i nosaltres el darrer any vam prestar 451 exemplars i ens prestaren altres 237. El total de la col·lecció entre les tres biblioteques puja a 64.000 documents aproximadament i cada any incorporant al voltant de 2.500 títols nous. Aquestes són les xifres que ens movem actualment. Quin problema tenim? El problema és l'espai, per xifres, per usuari, vull dir, per fons, per usuari, no sabem on de posar llibres, ens hem de treure de les sales, hem de un depòsit que tenim a part, aquest problema és permanent. És per el primer dia i sempre tenim aquest problema. L'ICMBia, presta per biblioteques, és a dir, imaginar, aquí tenim activitats, les activitats és el darrer portatge de les coses de la dinàmica de les biblioteques, en el conjunt de les tres, el valor oficial de les xifres, en total l'any 2010 es van fer 206 activitats, en el conjunt de les tres biblioteques, van mobilitzar 10.000 usuaris i cada biblioteca té el seu perfil, la biblioteca de Porta Cristo fa molt de tallers, la de Cojal una mica de tot, la Macià també molt de contes i tallers, a Manacor fem moltes visites guiades a través de les escoles. De fet, vos volia mostrar un parell de fotos això és per il·lustrar-vos perquè no la sentíeu tant i hi havia un parell de fotos, li posaré un parell de fotos i no sé quins seran tant. Això és el conte contes, com ho feien a la sala d'adults, a la sala infantil i a la sala de baix, també feien titelles. Aquí preparant per un taller, tallers a la sala infantil. Aquí fem una activitat que hem creat fa poc, és l'escut de lectura juvenil, les classes més destacades, que treballant en cinquè de primària, concertant amb les escoles perquè treballin en la lectura i llavors fan un comentari amb una monitora. Les visites escolars, que en feim moltes, les tenim estructurades per grup d'edat, o sigui, fem una visita a 5 anys, una visita a segon de primària, quart, a 6è i ESO. I aquesta, això seria el diploma de segon cicle de primària que els feien fer una espècie de ginquiama, que han d'anar resolvent problemes i si acaben resolvent més problemes els convertim en detectius i ja ho seran per tota la vida, per tant amb aquest diploma està setmana elevats. La Fira del Llibre, que ja sabeu que no l'hauré d'explicar, però per recordar-ho, que és el doctor Gisandre de la biblioteca, també fem activitats a Vives Claustre, ara ja vaig fent via, perquè aquesta no sé què li passa, que no passa per endavant. Altres coses que també s'han muntat a la biblioteca és la biblioteca, ara l'hem lligat a la biblioteca, hem d'intentar fomentar l'ús de nous materials, intentant, a dins de les nostres possibilitats, atreure el tipus de públic familiar i fer préstec de públics, intentar introduir coses que ens donin un tipus de públic, que és el que ens preocupa, sempre estirar un determinat tipus de públic. El tret de comptes és un altre programa que tenim, això és el programa d'extensió bibliotecària, això respon a la idea que tenim llibres i hi ha llocs que fan falta, aleshores creem un sistema per dur llibres allà on fan falta. I una de les escoles que van crear això ja té, me sembla, si no recordo malament, del 2003, té els seus anys aquest tren ha recorregut moltes escoles, fem un préstec durant 2 mesos aquesta biblioteca que està aquí dins d'aquests vagons, se'n va a una escola, està 2 mesos allà i s'utilitza i llavors torna i el anem repartint. Això és un programa d'extensió bibliotecària, d'arribar allà on hi ha llibres. Evidentment ara hi ha escoles que també estan muntant biblioteques, però bé. També les que munten biblioteques també ho demanen els trens, perquè són les més actives i tenen ja un productor. I una altra cosa que van crear fa uns anys, de voluntariat, que tampoc no vos ho explicaré perquè no tenim temps, perquè ja sé que jo havia anat acabant, és un servei de préstec a l'hospital, en combinació amb ells, van crear un sistema per fer préstec als nens que estan ingressats a aquest motiu. Això ho muntam a través de voluntariat i està funcionant la marca. Una altra qüestió que no us he parlat, tema tecnològic, és que hem incorporat, us hem apuntat en el sistema de préstec de llibre electrònic, de Bíblia, no sé si ho coneixeu, que a través de formar part de la biblioteca pots accedir als préstecs de llibres electrònics durant 20 dies, ho pots descarregar i tenir el teu ordinador i llegir-lo. Això també ho hem incorporat, també fem préstecs en aquest nivell, això és la pantalla per si voleu baixar un llibre i tenir el préstec electrònic. Això és una base de dades de llibres que s'ha d'anar
que se va incrementant i se van comprant llibres i a través dels consells ens hem apuntat. I per acabar, a tot això que vos he dit, tota aquesta feinada de tot això, evidentment ho hem d'agrair a les meves companyeres bibliotecàries, que n'hi ha alguns que són per aquí, em sembla, Marga Pasqual, Maite Oller, Abel Martorell, Naina Sánchez, Naina Bell i en Dani Capó. Perquè, si no fos per ells, evidentment tot això no aniria enlloc. Una qüestió és, que vol dir comentar, i enllaçant una mica de les jornades, és l'altre aspecte de la biblioteca que a mi també em preocupa molt, que hem intentat treballar tots aquests anys, que és la col·lecció local. La col·lecció local d'una biblioteca, això forma part també dels objectius d'una biblioteca pública. Les biblioteques públiques municipals s'han de preocupar, o sigui, sí que no ens hem de preocupar de tenir-ho tot, perquè no ho poden tenir tot. De l'àmbit local sí que ens hem de preocupar de voler tenir-ho tot, perquè el local és el que ens dona la base d'investigació i el coneixement del nostre medi, i aleshores cuidar la col·lecció local és un objectiu prioritari de les biblioteques públiques. I aquí, ja ho he dit, com ho posen en aquesta diapositiva, el que fèiem és procurar tenir totes les obres d'autors manacorins i obres que traten sobre Manacor. En aquests moments, normalment la nostra col·lecció està per voltant de 2.000 exemplars, a part de tenir una hemeroteca, revistes històriques. També estem guardant tota la cartelleria que va sortint que podem plegar. Tenim molts històries que vam obrir, esperant que la cartelleria, quan hagin passat 100 anys, els cartells de la biblioteca siguin una joia preciosa, perquè veurem cartells en paper de l'any 90 i direm, quina cosa més fina. Bé, això ja no ho veuré, però qualcú dirà, mira, la biblioteca ho feien. També guardam documents efímers, programes, tot aquest material que podem anar guardant i perquè considerant que això forma part de la història local. I si veus, la col·lecció local és la base per fer estudis locals. I una mica des d'aquesta perspectiva, l'any 2000, la biblioteca va plantejar la possibilitat de fer una jornada d'estudis locals. Aquestes jornades se plantejaven precisament perquè com a bibliotecaris ens trobàvem que hi havia moltes lagunes d'informació sobre la localitat i probablement la manera de fer-ho és intentar fomentar que això s'estudiés. I una de les fórmules que van considerar més adients, a part de poder fer que l'Ajuntament pogués publicar llibres, era fer les jornades per recollir aquest tipus d'informació puntual que moltes vegades no requereix o no dona per fer una monografia, sinó un article de revista. I a partir d'aquí vam plantejar fer les jornades, van llançar l'idea, ens vam conxorxar en el museu, perquè evidentment nosaltres a la biblioteca no teníem espai, no importa que us expliqui, no teníem espai per fer-ho, i en el museu vam decidir que posaríem en marxa aquestes jornades. Jo a l'hora faré dos comentaris, però ara vull acabar el procés perquè volia també parlar una mica de què mos queda. Ara com anem de temps? A bé. Sí, he començat a dir 10, no? Va bé. 50 minuts, 5 minuts més, tranquils que no s'obrireu ja només, ja ho deixaré a vosaltres. Però sí que volia acabar fent una valoració de lo que ens espera i d'allà on som en aquell moment. És a dir, us he parlat del conveni que van firmar el Consell, aquest conveni se va firmar als anys 90. Des l'any 90 cap aquí han passat moltes coses. A la resta d'Espanya n'han passat moltíssimes, i si haguéssiu com han evolucionat les biblioteques a la resta d'Espanya, a veure allà és que us posaríeu el pol de punta, perquè realment ens han donat una pernissa, en aquest sentit. Però bé, no ho comptarem. A les Illes Balears, el 2006, s'aprova la llei del sistema bibliotecari de les Illes Balears. L'any 2006 és la darrera comunitat autònoma d'Espanya que aprova una llei de biblioteques. Suposo que no l'hauré de nou. 2006. La llei de biblioteques de 2006 proposa, com totes les lleis de biblioteques, que s'elabori un mapa de lectura pública. Un mapa de lectura pública ve a ser com una espècie de paràmetres o d'exigències que han de tenir les biblioteques per poder donar serveis a cada població segons el tipus de població que és. Segons el tipus de població, segons els habitants que té, segons el seu perfil, ha de tenir uns requisits. Aquest mapa, que ja el tenien fet moltes de les comunitats autònomes, aquí se va començar a elaborar i se va aprovar en el 2011. El Consell Insular aprova el mapa de lectura de Mallorca en el 2011. I el mapa de lectura de Mallorca en el 2019, ara fa uns mesos, l'Ajuntament de Manacor ha signat un altre conveni nou, després de 20 no sé quants anys, en el Consell, i ha incorporat les dades que recollia aquest mapa de lectura. Aleshores, aquest mapa de lectura ens diu, bàsicament, que les biblioteques de Mallorca han de tenir bàsicament 3 tipus de biblioteques, o 4, no? Les biblioteques
de més de 20.000 habitants han de ser biblioteques centrals urbanes, i les que hi ha de Manacor. Biblioteca central urbana. Quan són menors, entre 2.000 i 20.000, són biblioteques locals, que són de pobles que tenen entre 2.000 i 20.000 habitants. Llavors hi ha un altre tipus de biblioteca, quan són espais més grans, com Palma, això, o Manacor, han de tenir biblioteques de proximitat, que són biblioteques que se creen a nuclis de població, que no són municipis, però que tenen més de 7.000 habitants. Ho seguim, no? O tenen una quantitat de 7.000 o de 2.000 habitants. Quan tens un nucli de població major de 2.000 habitants, has de crear una biblioteca posta. I llavors hi ha punts de lectura o punts de servei bibliotecari que són biblioteques molt petites, que és com la de Sant Macià. Nosaltres amb aquest esquema que posa la llei tenim una biblioteca central urbana, que és la de Manacor, una biblioteca de proximitat, que és la d'Esport, i una biblioteca que és un punt de servei de lectura, que és Sant Macià. Llavors, això ens diu que ha de ser així com és. I això que vos he posat aquí és com ha de ser la biblioteca central urbana de Manacor, que té 40.000 habitants, aleshores, no sé si ho podeu veure, però ens diu que ha de tenir 45.000 volums, bingo, no el tenim, mira, anem ben qualque cosa. Ha de tenir 170 seients, no arribem a tants, però en tenim bastants. Ha d'obrir 40 hores, no obrim 51, o sigui, tenen més que sobrats. Però allò arribem allà on anem bé. Ha de tenir 2.119 metres construïts i 1.630 de 40.000 habitants, nosaltres som més, però 1.630 metres útils, i estem parlant de 450. És a dir, haurien de triplicar, com a mínim, o quadruplicar l'espai. I han de tenir, amb aquest espai quadruplicat, haurien de tenir 10 persones fent feina a la biblioteca, i som 5. Això és el panorama de la biblioteca central urbana. La biblioteca de proximitat, que és la d'esport, presenta unes dades que haurien de ser el doble de personal, els uns haurien de ser 2, perquè és una biblioteca que cobreix un volum de població d'uns 8.000 habitants, a partir si m'ho mirem la columna de 7.000, necessitam uns 475 metres quadrats, en aquell moment la biblioteca d'esport en maneja uns 200 i pico, i hauria de doblar l'espai i separar infantil i adults, que no hi està, i tenir 2 persones. La biblioteca de Sant Macià compleix. Està superbé. També d'horari, de ponts i de metros. O sigui, està ben fet. Bueno, ja vosaltres me direu, ja que està vol dir que hem de fer una biblioteca de 2.000 i pico de metres i de tenir doncs, això és com un poc ciència-ficció, no? Almenys molta de gent se'l pensa. Jo, aquí vos he reunit un parell de casos de biblioteques que estan funcionant, creades aquesta, per exemple, d'Igualada a 1999, 39.000 habitants a del 2018, una biblioteca de 2.346 metres, d'aquesta fàbrica rehabilitada, té 10 persones fent feina i jo dic 37 hores. Dins l'horari és important perquè com més hores, més personal. Quan són 37 hores no és igual que 50. Això és un cas, biblioteca d'Igualada, Catalunya. Està clar que Catalunya té el sistema bibliotecari més potent d'Espanya amb molta diferència i té unes instal·lacions impressionants. Ja està clar que és el millor. Però això ja no només passa a Catalunya, passa a Andalusia, passa a Múrcia, a Castelllló, a Galícia, és a dir, moltes d'aquestes comunitats autònomes tenen biblioteques en aquest nivell. Un altre cas, biblioteca de Blanes, a Girona, 2003. Això és l'edifici de Blanes. Població de Blanes, 38.000 habitants. 2.100 metres. Per què vos he posat? Té 11 persones fent feina, obri 50 hores, fins al vostre aquí, obri un poc més, no? I vos he posat perquè en 1971 el Servicio Nacional de Lectura també va rebre una carta de Blanes que demanava ajuda. I el Servicio Nacional de Lectura li va crear una biblioteca a Blanes, que era com Manacor, 20.000 habitants, que feia 600 metres quadrats en 1971. I la va fer, i l'hagués fet en Manacor, ja és segur. 600 metres quadrats que en el 2003 se va abandonar perquè era massa petit. Sant Adrià del Besòs. Vos poso aquest exemple perquè aquí ens trobam en un cas d'una població de 36.000 habitants o 37.000 que té 2 biblioteques, que és una altra opció. Ja tens una biblioteca de 1.000 i pico de metres i en crees una altra també de plantació de distribució territorial. Segons com estàs ubicat, que com a més has de crear una macrobiblioteca, fem dues. Aquí n'han creat una de 2.100 metres i una de 1.500. I, evidentment, el personal són 15 persones de serveis. I ara, perquè dieu, no tot és català, però me n'he posat una de Granada. I llavors és difícil. Granada, a Baza, té 20.000 habitants. Té un edifici de 3.000 metres quadrats. Mira, des d'andalusos, que no sé si n'han passat una mica, no sé, però 20.000 habitants són molts metres. Però bé, el personal, no he aconseguit saber quant de personal va fer, he mirat les webs i tot, i no hi ha alguna manera de saber, de biblioteques, no dona tanta informació com el català, però obri 63 hores a la setmana, diumenges inclús.
necessiteu tenir una identitat enorme de personal. Bé, no sé si en tot això vos he situat d'on venim, on som. Hem començat en 1930, així com hem començat, i hem acabat mirant biblioteques que existeixen i estan molt millor. Dos comentaris sobre les jornades. Només dir-vos que les jornades n'hem fet 10 edicions, ara per la propera sortirà la convocatòria, suposta d'aquí 2 mesos. Aquestes són portades de llibres que hem anat publicant. Això són els títols, que en Sebastià quan feia les introduccions n'ha esmentat un parell. I què passa? Les jornades, el que us he comentat, varen decidir fer unes jornades amb aquesta intenció de millorar el fons local i millorar el coneixement de Manacor, i van optar per una fórmula una mica arriscada. La metodologia era convocar les jornades, comanar amb una ponència laboral o un expert en la matèria i obrim la convocatòria perquè se presentin comunicacions. La primera vegada va ser com tirar tot dins una piscina que no hi ha aigua. Vam fer això l'any 2000, nosaltres pensàvem que se mos presentarien 7 o 8 comunicacions, ja estaven tot el dia arrasant, i al final se van presentar 35. Va ser un èxit brutal. Dius, com bé, és molt difícil que això se mantengui any per any, però cada 2 anys hem anat mantinguent així, i sempre hem estat entre les 25 i les 30 comunicacions cada 2 anys amb aquest sistema. El qual és un sistema que demostra que hi ha una activitat investigadora important i que valia la pena fer la convocatòria. Aquí vos he posat una pàgina de l'Ajuntament perquè podem començar a publicar els llibres en paper i els continuarem publicant. Però han reduït la tirada i ara penjam en el web, perquè són publicacions científiques, estan més orientades ara a estar penjades en el web que no en paper, i l'important és que la informació sigui accessible i ho hem fet així i anant penjant la informació en el web i per tant baixant-se després en paper que consideràvem que no era tan important. Només 2 dades sobre això. Amb aquests 10 volums que tenim publicats s'han publicat un total de 275 comunicacions, evidentment hi ha de tota classe, 275 comunicacions i ponències, i han participat en les jornades 198 autors. 198 autors, molts d'ells de Manacor, però la gent que tampoc és de Manacor i també ha fet aportació. Quin tipus de comunicacions se presenten? Aquí teniu el gràfic, es veu perfectament, que història, ideologia i patrimoni ocupa gairebé sanitat i la resta llengua i cultura popular i també literatura i geografia. I bé, crec que ja arribava. Jo no prestava un recorregut una mica corrents, però ho veig una mica ja tabaquats. Si teniu el coratge de dedicar-los a cosa, ara és el moment, si no ja no. El tema de biblioteques és un tema que podem xerrar molt, m'he deixat molta informació de dades, però crec que l'interessant era fer un recorregut més o menys poder ser una mica el que ha passat tots aquests anys i també pensar una mica de que ara en el futur el que molt bé. Penseu que un dels possibles temes de debat, que tampoc he entrat en matèria, és com seran les biblioteques de futur, perquè hi haurà gent que me dirà, suposo que la pregunta que qualcú ja està, i la biblioteca del futur, que és un dels temes que sortirà tot una posta i suposo que sortirà en el debat. Jo per part meva res més i moltes gràcies.